¿No? ¿Sou? ¿Te venís falló? Bueno, con Pegueu, Juventud, te venís falló. Así que anem allà. Com una tacullera? I porteu uno que està cuitet. Però tenint en compte que ara quan se fiquen en forma us va donar per dalt i per baix. Bueno, si voleu por el vídeo, fem bici. Ahí está. Bueno, avui el vídeo serà curtet. Però avui la volteta l'ha fet el meu company Lluís, que va allà davant. I avui el missatge és molt fàcil. Responsabilitat. Lluís, estic dient que avui és un dia de tindre responsabilitat. Avui els ciclistes de carreta mai així tenen més xicotets. Distància social. I tot el que comporta això. Té ganes que tinc que passar el 2020 ja. Jo sempre davant, a 10 metres. Sí, sí, hasta el gorro del ponent. Bueno, molt d'ànims a José, que salta més allà i ja veuràs com d'ací 3-4 mesos ja estàs allà dalt de la bici. Aixina que a tots tinguem responsabilitat i entre tots podem contindre el bitxo este que ens està donant per el sac. Bueno, curteta i fins la setmana que ve. Adeu, anem allà.